ha parlat del darrer informe del grup intergovernamental d'experts sobre el canvi climàtic, el GIEC, o bé l'IPCC per les seves sigles en anglès, que és l'organisme de l'ONU que avalua la recerca mundial en matèria de clima. I a més segur que n'heu sentit informacions als mitjans aquests dies perquè ha sortit a la tele, perquè justament fa molt poques setmanes, aquest mes d'abril, a principis d'abril, van publicar les conclusions del seu 6è informe. Per tant, no insistiré en la seva importància ni en la seva credibilitat, que són absolutes. Llavors ara del que parlem és de quin escenari tenim, com podem saber la situació, una mica com podem saber la situació a casa nostra i què podem fer cadascun de nosaltres, que és en primer lloc consumir menys i en segon lloc fer un consum responsable. Fa uns dies després de la publicació de l'informe, un periodista del New York Times, que es diu Raymond Zong, va escriure que això del canvi climàtic té la capacitat de fer sentir tothom molt petit i incòmodament gran alhora. És a dir, prou important per agreujar el problema, però massa insignificant per aturar-lo. I vaig trobar que aquesta expressió era molt encertada i l'he adoptat com a base per aquesta exposició, perquè davant d'una situació que ens aclapara com és aquesta, sovint tendim a reaccionar de manera extrema. O bé, com que no ho podem arreglar, no cal fer-hi res, o bé, vinga som-hi, fins que la manca de resultats ens porta al desencís. El que defensaré avui és que tots hi podem fer alguna cosa per combatre el canvi climàtic, ja sigui per consumir menys energia, perquè la que no consumim és la que menys contamina, ja sigui per consumir energia no contaminant, són aquestes que en diem renovables. On volia explicar com sabem el que tenim, que és a través de la cèdula, de la fitxa de classificació, de qualificació energètica. Aquestes fitxes que segur que heu vist moltes vegades de coloraines, que van per lletres també A, B, C, D, E, F, G, i van per colors, comencen amb el verd a l'A i acaben amb un vermell rabiós a la G. Aquestes fitxes tenen dues columnes que indiquen per un costat les emissions de CO2, per un costat el consum en quilowatts hora per cada any i metre quadrat de casa i per un altre costat les emissions de CO2 que aquests consums generen. És a dir, que d'alguna manera la columna del consum ens diu, ens parla de diners, el que gastarem, el que consumirem i per tant el que haurem de pagar. I per un altre costat, la columna de la dreta, la de les emissions que comporta aquest consum, ens parla del que contaminem. Són dues coses que acostumen a anar lligades, en general quan més gastes més contamines, però no forçosament, perquè quan consumim o bé biomassa o bé energia fotovoltaica, no parlarem de l'eòlica perquè aquí al Maresme no és una energia particularment adequada, però llavors, esclar, es pot consumir el mateix contaminant molt menys. Llavors el que podem fer és això, en primera instància, consumir menys. Aquí he posat consciència tèrmica. Només vull dir una cosa tan senzilla com escalfar menys la casa a l'hivern, perquè a 18 o 19 graus, si està la mar de bé a casa amb un jersei i no cal tenir-la 22 o 23, o bé els que tenen aire condicionat refrigerar-la menys a l'estiu, perquè a 25 o 26 graus si està la mar de bé amb mànigues de camisa i tampoc cal tenir la casa a 22 o 23. I després hi ha una altra cosa que és millorar l'enllumenat. Jo crec que pràcticament tothom ho sap ja, però substituir les bombetes d'incandescència o les dicroiques, per no parlar d'aquelles halògenes que van estar de moda durant uns anys, per leds,
arriba a dividir per 10 el consum elèctric de l'enllumenat de la casa. En tercer lloc, els electrodomèstics. Millorar el rendiment dels electrodomèstics contribueix significativament a reduir el consum. No obstant, això sí, cal esperar a canviar-los fins que donin senyals d'obsolescència. El pitjor que podem fer és canviar les coses abans d'hora i entrar en una dinàmica de consum excessiu. Un altre element important per consumir menys és l'aïllament de la casa. He posat una secció d'una casa que se'n diu, que és un concepte relativament recent de l'última dècada, que és de fer, d'aïllar la casa per fora de l'estructura. És a dir, fer les parets, tenir les parets per dintre i aïllar-la per fora. Llavors, d'aquesta manera, ja evites que la casa s'escalfi i, per tant, haver-la de refrigerar, o evites que l'escalfor de dins a l'hivern s'escapi perquè la tens aïllada per fora, i les pròpies parets, la temperatura de les parets, donen més inèrcia tèrmica i més dies de confort sense necessitat de consumir energia per escalfar-la. Hi ha un altre, això que se'n diu el SATE, que és, això del SATE és el sistema d'aïllament tèrmic exterior. També, naturalment, que és possible, òbviament, en tots els edificis nous. I, de fet, aquell que ens ha explicat el Jordi abans de l'Autònoma és una mena, és un tipus de casa brigada, de casa amb doble pell, que entre les dues pells de l'edifici té un aire que hi circula i que recupera la temperatura. Però també és possible de fer servir en casos de rehabilitacions. Naturalment no es pot fer en cases alineades al carrer, perquè per fora estaríem envaint l'espai públic, però sí que és possible a totes les cases a quatre vents o en blocs d'edificis que estan, i que sigui lleugerament, separats del vial, del carrer. En aquests es poden fer aïllaments exteriors de l'edifici i això redueix d'una manera impressionant els consums per calefacció i climatització. Una xifra, perquè és molt senzilla, però per tenir al cap. Són bons 10 centímetres d'aïllant a les parets i 20 als sostres o teulats. És tan senzill, per això goso entrar-hi, perquè és d'aquelles coses que es poden recordar.